L'Antoni té 31 anys i és de Canovelles. Avui torna a treballar després de 18 mesos de no fer-ho. Des d'aleshores no podia fer un gest tan rutinari per un pintor com el d'encintar el sòcol. I per tant, avui és un dia especial per ell. És una de les 11 persones que durant 6 mesos treballaran per l'Ajuntament. Home, et sents una mica important, no? És d'estar parat per un mateix ja, sentir-se bé, dintre el que cap, encara que és per 6 mesos, però bueno, s'ha d'aprofitar. L'Antoni farà tasques de pintor, entre les que hi ha pintar passos de vianants o aparcaments. És separat i té una filla de 6 anys i des del mes de juliol no cobrava cap tipus de prestació. Sí, anar buscant, però com estan les coses, està molt complicada la cosa, la veritat. I gràcies a Déu doncs, m'ha sortit això i aprofitar-ho, clar. La resta de persones dels plans d'ocupació estan amb la brigada d'obres, la de jardineria, o fan atenció a les persones. La part de la brigada, el que treballa en brigada, una de les tasques que faran serà adecentar el que són els carrers del polígon industrial, en la qual se treurà molta jardineria que està en un mal estat i també s'asfaltarà i se faran voreres noves. I durant aquests 6 mesos també estaran fent aquesta feina. I després també el que faran una altra tasca és tot el tema d'accessibilitat. Tots són persones de més de 30 anys sense cap prestació. Aquest dilluns, abans de començar les seves tasques, l'Ajuntament de Canovelles els ha fet una recepció.